La llei 10.1999 és la llei que regula la tinença dels gossos potencialment perillosos. Aquests gossos són d'unes races determinades i també formen part d'aquesta llei els creuaments d'aquestes races. Tenint en compte les comunitats autònomes, també podrem incloure altres races a part d'aquestes. Des de fa d'anys mostrem contraris a una llei que criminalitza aquest tipus de races i no fomenta la convivència responsable amb aquestes. També entenem que aquesta llei hauria de perseguir pràctiques com, per exemple, la caça, les baralles, l'abandonament i la cria. En aquest cas hem de recordar que la cria d'aquestes races i dels animals domèstics en general és il·legal sense tenir l'autorització corresponent. També entenem que tenim l'obligació moral i legal de denunciar aquest tipus de pràctiques davant de les autoritats competents. Per denunciar els incompliments de la llei de tinença de gossos potencialment perillosos, hem de recopilar aquelles proves que considerem oportunes, com per exemple fotografies o vídeos, i dirigir-nos a la Guàrdia Urbana en el cas de Barcelona, a la policia local o als mateixos ajuntaments. Recordar que aquesta llei contempla sancions que poden arribar fins als 30.000 euros.